Bé, avui dia 30 de desembre del 2023, a punt de començar aquesta nova funció de Pastorets, la segona representació d'enguany. Bé, avui, doncs, com a novetat, es farà la representació a teló obert. Bé, tothom a punt ja a passar per vestuari, maquillar-se. I bé, doncs la gent també va arribant, avui també teatre ple, doncs ho agraïm profundament. No, és que tu no ho mires ni un dia. Per fer aquest paper has d'anar sense calçotets, per això. Vaig sense? Ah! Un bon mossèn? Qui t'ha dit que em porti? Un bon mossèn? Bé, aquí els batedans. Aixeca al mig de l'escenari per tal de poder començar la funció. Ja són les 6 de la tarda, doncs puntualment s'hauria de començar. Potser que veiem la cortina, que és segurament el saló, i no es tancarà més fins que no veiem l'espectacle. Però com veureu, tenim aquí davant una fila de llums que es fan indicatiu que el teló s'obre o es tanca. Perquè ho entengueu, podem tancar el teló, sisplau, el teló virtual. Simplement és això. A partir d'aquí, obrim el teló i comença l'espectacle. Des de l'Associació Cultural Esplai els donem la benvinguda a l'espectacle La flor de Nadal als Pastorets de l'Ametlla de Merola i esperem que gaudeixin de l'espectacle. que hi ha tres persones, pare, fill i l'Esperit Sant. En el text, el fill, que fem bé, es farà un dels concentrants de la Verge Maria i naixerà el fill de Déu, entre Déu i Gebre, en una concepció de la Verge. Adam, en càstig del teu pecat, Déu et treu del paradís. D'ara endavant la terra et serà esquerda i hauràs de guanyar el pa amb la suor del teu front. Eva veurà néixer i morir amb dolor els seus fills, perquè la carn ja no serà subjecta a l'esperit. I tu, serpent, dia vindrà que una dona t'aixafarà el cap. Ella serà el camí d'aquell que ha d'obrir la porta del paradís a la humanitat des d'avui desterrada. Generació, i d'ella naixerà el Messies. del venidor. El núvol índic que il·lumina la humanitat submergida a les tenebres de l'esperit, la llum del món, que assenyala el camí de la veritat i la vida. El Messies que obri les portes del cel a les ànimes dels justos. És aquí David, pastor que creix en profeta. That